Aquest aparador es mostra una de les peces que vaig presentar a l'edició passada del Modafat, que és un concurs per joves dissenyadors emergents. I en aquest camp, intentant reflexar una miqueta la idea gràfica i el colorit, el color blocking de la meva col·lecció, també he intentat integrar el que són el disseny de les bosses del bon comerç, del bon estar de moda, i fer una miqueta de mix entre l'edició passada i l'edició d'aquest any. Que s'aposti per als emergents, que a vegades com costa confiar en ells perquè, bueno, falta d'experiència, etc. Doncs diu molt de Barcelona, diu molt del Born, i d'alguna manera és com que el barri del Born és conegut per la moda alternativa, jove, molt local, i que es pensin els emergents és, crec que, un acert.